Llarga tradició de pescadors a la família. Hola, em dic Alba i sóc l'armadora i pescadora més jove del país. Bon dia, animals! Avui hem vingut fins a la Barceloneta i ara mateix estem en una embarcació de pescador. Vaig comprar aquesta barca fa 2 anys. Actualment al Port de Barcelona només queden 2 barques d'arts menors, que és la del meu pare i la meva pròpia embarcació. El teu pare es dedicava a això, el teu avi també. La 4ª generació de pescadors. A dia d'avui la gent de Barcelona no sap que hi ha moll pesquer a Barcelona. Treballaven al port i el port tenia vida, tenia molta vida. I ara el port s'ha apagat. Queden en total, són 20 barques en total el port de Barcelona. D'arts menors hi havia més de 50 barques. També tenim una altra barca al port d'Arenys de Mar, de Sonsos, de la meva parella. El Cristian, també pescador d'on? D'aquí, de Barcelona i d'Arenys de Mar, de 2 ports. Què hem pescat avui? Avui hem pescat una mica de raps. Mireu quin rap. Passarà uns 3-4 quilos. Es vendrà la llotja a 10 euros i ho podreu comprar a les peixateries a 45 euros. Jo crec que s'ha de valorar una mica l'esforç del pescador, que és qui es juga la vida a la mar i qui fa que això sigui possible. Ui, a mi m'agrada molt amb sopa. Hem pescat també... Uau, això... Està viu, Producte gourmet. No arriba ni a 20 euros a la llotja i ho podeu trobar a les peixateries a 45 euros. El llenguado, ja us ho dic jo, a la planxa i amb una mica d'oli i julivert. Boníssim. Un par de lluç a 4 euros. És a les peixateries el doble, el triple o per 10 vegades més. La rata, això amb el caldo està... Segons la pesquera que fem, doncs a les 5 del matí, si fem la prima ens aixequem a les 3 del matí. N'hi ha vegades que no podem ni a dinar. El pitjor és el treball en terra, preparar els papers, la burocràcia que tenim els pescadors. Hem de treure un curs d'administratius per poder anar a pescar. El treball de la mar no té horaris. Nosaltres sabem quan hem de sortir a la mar, però mai sabem quan tornarem a port. Festius, què és això? Mira, dissabtes hem de preparar tota la red que tenim en terra i acabar-la de passar. I diumenges hem de sortir a calar. Ja ho sabeu, per això hem de donar suport a gent com l'Alba, que treballen dia rere dia aquí al Port de Barcelona per portar-nos el peix a casa.